Palafrugell ha obert el teló d'una nova edició de la Copa Catalana de Ciclisme per cadets i juvenils amb una doble cursa que va sembrar de bon ciclisme les rodalies d'aquesta localitat gironina tan arrelada a aquest esport. No, voy a ganar yo. No han de guanyador? Jordi Simón. Meta volant serà, us avisarem i quan hi torneu a passar, o sigui a 3 quilòmetres. La pluja va fer acte de presència moments abans de la cursa i es va fer convidada permanent durant tota la jornada per desgràcia del pilot que va haver d'extremar la precaució. La primera cursa fou la de juvenils amb 39 corredors a la sortida. Per davant, un itinerari ja típic conegut per tots amb recorregut d'anada i tornada per l'autovia de Palafrugell a Llafranc i pujada final molt dura, per cert, al far de Sant Sebastià, després de donar 10 voltes al circuit. Les primeres voltes, com mana el protocol ciclista, foren les habituals de tranquil·litat, mentre els favorits vetllaven armes, tot i els esporàdics intents d'escapada. Fou a meitat de cursa quan es va produir el tall definitiu amb la formació d'un grup de 9 corredors i la pràctica totalitat d'equips representats. En l'esmentat tall circulaven Albert Nàfria, Joan Planes, Joaquim Albó i Pedro Bolnei del Linde Gallastegui de Sant Boi, Manuel Aranda, Edgar Manteca i Sergi Esteve del MCM, Víctor Iturat del Toyota Orbel Valencià, Jordi Simón del Condival 2000 i Alberto Domínguez del Ditec Costa Daurada. Estem aquí a l'autovia de Llafranc-Palafrugell. En aquests moments s'està disputant la Copa Catalana. El temps semblava que no pintava malament, ara ja s'ha posat bé. Queden unes voltes i al final serà dalt al far de Sant Sebastià, un lloc dels més preciosos que hi ha a la Costa Brava. La cosa funciona bé, el Club Ciclista Palafrugell ho està fent, ho ha fet una bona organització i han vingut corredors de tot arreu, tot i la pluja, la cosa no pinta malament. Estem contents tots plegats. La bona entesa del primer grup va fer créixer les distàncies fins a les primeres rampes de Sant Sebastià, on Jordi Simón va culminar un gran treball amb la victòria. Un triomf, sens dubte, de gran mèrit, perquè Simón és juvenil de primer any. El podi va estar acompanyat per Albert Nàfria, protagonista fa ben poc a una important cursa de juvenils a Estella, i Manuel Aranda. El millor equip del dia fou el bloc Sant Boià del Linde Gallastegui. Un cop finalitzada la cursa de juvenils, van arrencar els cadets. Després d'un inici sense sorpreses, el control de la prova anava a càrrec dels equips Sarfa Palafrugell i la Quisquilla Can Anglada, mentre que els integrants del Cunit Sejam i Linden Gallastegui provaven trencar el grup. Destacar que el grup va estar entre els millors la jove Bianca Martí. Ja a les primeres rampes del far de Sant Sebastià va provar sort Sergi Carralero, mentre que els amfitrions del Sarfà comandaven el grup.
El següent en intentar-ho fou Álvaro Iserte, qui és capturat seguidament pel seu company Joaquim Bru del Cunit Sejam, Antonio Pedrero i Francesc Zurita del Sarfà i Víctor Sánchez de la Quisquilla Cara Anglada. Uns últims metres de lluita entre escapats són espectaculars. I és Antonio Pedrero qui es fa amb la victòria per ell i per l'equip de casa. La duresa del far de Sant Sebastià es podia comprovar només veure el rostre dels corredors creuar la línia d'arribada. Iba a rodar hasta que ha empezado lo duro de verdad y ahí me he puesto a tirar hasta el final ya. He sprintado con lo que he podido y he ganado. Bueno, nosaltres hem organitzat la primera cursa de la Copa Catalana, ens feia molta il·lusió per l'equip que tenim. Llavors, tant la federació com l'Ajuntament ens han apoyat per iniciar-la i bueno, doncs ha estat bé i bueno, amb un gran resultat esportiu. La primera carrera que celebraron los cadetes que proceden todos de la Escuela de Ciclismo y bueno, tan dura y tan mal como era el clima sobre el tiempo, pues bueno, no ha ido bien, ha sido una experiencia positiva. Al podi, Antoni Pedrero recollia el premi acompanyat pel seu company Francesc Zurita i Joaquim Bru. Ara em posaré el mallot, intentar-lo conservar al màxim i la pròxima carrera serà un altre món. Jordi Simons a juvenils i Antonio Pedrero a cadets. Són, per tant, els primers líders d'una Copa Catalana que torna a ser la principal competició del 2007. La categoria juvenil disputa també Copa Critèriums amb l'escalada a Montjuïc com darrera cursa. En el capítol de curses per etapes destaca la volta a les Terres de Ponent al juny i la visita de la Copa d'Espanya amb la cursa del Lluçanès. Als cadets cal afegir-hi, a més, el Campionat del Baix Llobregat i, com no, la seva ja tradicional i important cita de la Volta al Vallès durant 2 caps de setmana consecutius de juny. Els títols regionals de totes dues categories es disputaran al Prat la Crono el 29 d'abril i a Igualada al Fons el 12 de maig. Cal ressenyar que no és aquest un bon moment per les categories més joves del ciclisme de carretera català. Ara mateix hi ha 56 llicències de cadets i 52 de juvenils a Catalunya, quan fa un any la xifra era de 61 i 60 respectivament. Una davallada que allarga una caiguda de fa anys de llicències en categories joves i que pot fer perillar el treball de la pedrera. És per això que la tasca d'equips com el Bicisprint, Can Anglada, Cunit, Lluro, Niquis, Palafrugell, Sant Boi, Campo Claro i Sant Oliva és realment meritòria.